Molt bones a tots, sóc en Roure al català i bueno, us dono la benvinguda al meu canal en català. Com ja sabeu molts i molts estareu subscrits, tinc un altre canal en castellà, que tinc ja 170 subscriptors, que són molts, però els que jo m'esperava són més dels que m'esperava, la veritat. I bueno, donar-vos la benvinguda al meu canal, dir-vos que en aquest canal català penjaré bàsicament el mateix que l'altre canal de Call of Duty Moabs. Aniré variant un canal i altre partides bones i també suposo que ficaré més varietat de joc perquè ja t'arriba a avorrir, no, Modern Warfare 3. També crec que us penjaré Black Ops 2 i Zombies si faig live amb Zombies amb els companys, o Battlefield, fins i tot FIFA, però és que les partits duren massa. I doncs això, espero que si us agrada escoltar els vídeos en català perquè sou catalans i esteu acostumats a sentir comentaris sempre en castellà perquè tothom els fa en castellà, i jo també vaig començar en castellà per la por de no tindre gaire subscriptors, de que tothom comencés a insultar, etc. I vaig dir, jo no faré vídeos perquè m'insultin, o sigui, me cansaré, m'arratllaré i no, i deixaré de penjar vídeos, i ja està. I vaig començar en castellà i bueno, me va anar molt bé i m'ha anat tan bé que fins i tot m'he endinsat a fer un canal en català, que és el que a mi m'agrada perquè, per exemple, la iniciativa m'ha sortit de que jo vaig preparar un vídeo per als de Community Cat, un canal català, i vaig preparar un vídeo comentat en català i tal, i quan vaig veure la repetició del vídeo, doncs és que m'encantava escoltar-me com comentava en català, i després anava al meu canal, escoltava com comentava en castellà i és que em feia fàstic. Bueno, no em feia fàstic, no m'agradava gens. I jo pensava, aquest sóc jo estic parlant així, i no sé, la veritat és que m'agrada molt més parlar en català, comentar en català, i espero que tots els que us subscriviu us agradi també bàsicament el català, que per cert, que si algú comença a insultar i tal, eliminaré comentaris que siguin ofensius, i si és molt repetitiu el mateix tio fent comentaris amb insults i tal, bloquejaré directament i s'ha acabat el pròquil. I bueno, us deixo aquí una partida com a introducció del meu canal. Ja veureu que les partides que us penjaré són Moabs, bones partides amb l'arma, amb armes així rares i tal, que és el que a mi m'agrada. Aquí aquesta partida em faig un 47-11, me sembla. Veieu aquí aquest campero, un campero molt campero, sí. I a veure, us deixaré el meu canal en castellà a la descripció per si voleu passar-vos, i que també tinc molt bones partides. Ja sé que no és el mateix perquè no és el mateix comentat en castellà que en català, però també hi ha molt bones partides que no es poden perdre. Segurament a vegades penjaré vídeos repetitius, o sigui, penjaré un mateix vídeo als dos canals, perquè si me faig, jo què sé, una Moab amb la Magnum, o una Moab a Face Off, o una cosa molt bona, dic, tothom es mereix poder veure aquesta partida tan gran, una partida que vull compartir amb tothom, i us la penjaré a tots els canals. I bueno, això és tot. Aquí veieu aquest que vaig amb l'inserció tàctica, dic, aquí hi havia un tio, sí que hi havia un tio. Una partida que m'acabo de fer que m'ha agradat i he dit, va, doncs la introduiràs com la introducció del teu canal de fondo. I això és tot. Per cert, passeu-vos pel canal de Community Cat, on pròximament penjarà el meu vídeo de promoció que en comento en català, la meva Pandora per equipos, que molts ja hauríeu d'haver vist perquè esteu subscrits al meu canal Dora per equipos a Fallen, i si no ho heu vist, passeu-vos i mireu-la al meu canal, o us espereu que la pengin amb el comentari en català fet per mi. I espero que us agradi, sobretot like i fab, però és que, a veure, el m'agrada i preferits no serveix per dir, va, poso un m'agrada per motivar-me més. Això sí, és que això motiva, però la funció més important és que quan tu poses m'agrada, quan un altre entra al YouTube i està subscrit al teu canal, doncs ell quan entra veu que tu has posat m'agrada a aquest vídeo, i ell també pot dir, doncs a veure aquest vídeo, què tal? I així la gent es va coneixent més, la gent cada vegada més gent em coneix o em descobreix, encara que no els agradi,
però altres sí que els hi puc agradar, per tant dir, hòstia, no ho coneixia, sort que ha posat m'agrada i tal. I un favorits, un preferits també ajuda molt. Aquí no veig l'inserció en tàctica, sóc un cec, ja ho sé. Per això mateix demano un m'agrada sempre, perquè així més gent ho veu, més gent veu el vídeo i així tots tenim l'oportunitat. I ara esteu a punt de veure un comandazo que em fan, mireu. O sigui, el ganivet se clava a l'aire, però no, a mi me mata. Jo vaig amb tàctica, m'ajupo a davant seu i mireu. Me cago en tot. No sé quants tres li vaig fotre de la MP9. I, a veure, no sé, pròximament, segurament, ja serà demà, us penjaré el meu primer vídeo fet per al canal. Serà un vídeo analitzant Oasis, com els camperos d'Oasis, bàsicament. Un vídeo en què jugava jo amb un amic, amb Pol Brull, i ens vam trobar uns camperos molt camperos. Sí, bueno, ja el veureu el vídeo, demà el penjo. Segurament el penjaré a aquest canal, però si no estigueu alerta, si demà no penjo el vídeo en aquest canal, serà en l'altre canal, que ja us el deixaré també a canals favorits, preferits. I bueno, aquí analitzant el vídeo, per mi bona partida, baja confirmada d'Homer, ja que el respawn està molt boig i has de vigilar tot arreu. A la que em mates una davant, després te reviu a darrere, encara que sigui al costat. No sé si us heu fixat que m'han matat abans, he reviscut. Mireu aquest, que deu haver reviscut i jo estava allà al costat. Abans he reviscut i uns tios m'estaven apuntant ja, que només de moure'm m'ha matat. No està gaire ben fet aquí el respawn, però a duelo per aquí, pots i baja confirmada. Però bueno, és el que ja s'ha d'adaptar, no el canviarem pas. I bueno, espero que us agradi, que sapigueu que tota la informació que us he donat es transmetrà en els pròxims vídeos. Ja veureu que penjo moabs, penjo bones partides, penjo trolejades, el que sigui. És que trolejades ja és que aquí veieu aquesta doble fit, trolejades ja sembla massa típic, ja tothom troleja ara ja tirant paquetes i tot això és molt com fer copyright bàsicament. I bueno, us deixo aquí amb l'última càmera de mort amb una triple feed, aquí veieu la doble baixa i l'última càmera de mort. Molt bé, doncs espero que us subscriviu si us agrada, un m'agrada i preferits ajuda molt